Venti, torna, venti, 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 sí, sí. És el nou personatge dels Ofen Fetal, o el nou component, és com el cinquè Beatle, i us asseguro que té que aparèixer. I diu, què fot aquest gilipolla? Si no apareixes, em trobaré la samarreta. Sí, mira, això és la contrasenya, us ho ensenyo, per si hi ha algun hacker. 2, 3, 4, 5, 6, vale? No, no apunteu, no mireu, eh? No. Vale, entrem. A veure... On estàs? M'està fent quedar malament. Torna aquí ja. Però ara sí, no? Si obro això. Venti, volem saber on estàs. Estic cantant com si fos un cantant dels 80. Venti, on estàs? Venti, apareix-nos ja. Ets el nostre amor. Venti, estàs aquí. No apareix, no? Ara no li surt, m'encanta. Venti és independent, no, o sigui... No, però està aquí darrere, i si toco aquí... No, no, és que ara està fresquet, s'ha refrescat. Quan es calent... No, és que ha mort Venti. Ei, tio, en sèrio, estic tocant i està mort. No gira. Potser és que ja ha mort. Abans de ser heroi ha sigut víctima. No! Però quan hem arrencat l'ordinador ha fet un amago. Sí, ha mort Venti. No, ha mort Venti. No m'he perdut res. No! En sèrio? Venti, amor! Estic tocant aquí, no? No gira, tio! 19, 20... Uf, uf! Venti, conmigo! Arriba, arriba! Ara sí. Bé, el vídeo d'abans no sabem per què ha tornat. Ara sí, sí. Hola, Venti! Venti, Venti, està aquí sota. Jo abans estava sota. No es veu, però és ell, està aquí. Ens dona vidilla, ens dona ritme als nostres assajos. És el metrònom, és el nostre metrònom, Venti. Jo utilitzo com a metrònom. Brutal. Per això faig aquests ritmes tan clavats. Alarma 5, alarma 5, Johnny, alarma 5. Tenemos bolo, alarma 5, Venti nos ha avisado. Salgan rápido, preparen los instrumentos. Venti, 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 Venti conmigo. Vamos, vamos, vamos. Forro 5, alfa 3, vamos, vamos, vamos. Sí, sí, cantando para bingo, venga, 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 venga. Una línea de cocaína, vamos. No sé què és veritat, és Venti, sí. Mira, mira, això no ho és. Venti, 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 Venti. Ah, ara ho entenc. Ei, no m'ho ha caigut. Quin any estem? Venti, Venti, 2020. Venti, Venti, 2020. Venti, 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 Venti. Com a metrònom és genial. Venti, gràcies, Venti. Mira, però fixeu-vos que Venti, si li toco les seves parts, deixa de sonar. Hòstia, ara va més ràpid, eh? Ara s'ha accelerat el tempo, no? Que ha sigut un 120, 130, sí. Ara 80, no te confones. M'estic comunicant amb Venti.